Prometa que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olora les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, mira que és una sort. Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Lloret de Mar, a la comarca de la Selva. Farem camins de ronda, descobrirem el paisatge lloretenc i també el passat històric de la vila. I coneixerem també que Lloret de Mar no només ofereix les seves platges, que té moltes altres coses. Exacte, perquè us acostarem les seves arrels indianes. Home, parlant d'arrels, jo penso en la festa de Santa Cristina, la més popular. Penso també en tradició. Per cert, hi ha una tradició que és la tirada de l'arc, que porta més de 2 segles d'història. Doncs tota l'oferta cultural i d'oci per tota la família també us la presentarem en aquest programa. I gastronomia, Parlarem del peix de roca, de l'arròs de l'art, de la cervesa marina i prendrem un bon vi blanc per acabar el programa. Albert, ja se'ns fa la boca aigua, Doncs sí, ho maridarem també amb un to musical de la mà de les anxovetes, amb unes veus fresques femenines i amb un cant de taverna que agradarà moltíssim. Bé, doncs País en Ruta obre les seves maletes aquí a Lloret de Mar, a la comarca de la Selva. Comencem? Ens trobem dins del cor dels Jardins de Santa Clotilde, en aquest cas molt a tocar de la platja de sa Boadella. Benvinguts a País en Ruta, un programa que intentem desgranar d'una forma desenfadada petits pobles d'arreu de Catalunya. En aquest cas saben vostès que ens poden seguir a través de les zones de la ràdio o a través de la televisió de la seva comarca. Lloret de Mar és un municipi de la comarca de la Selva situat al sud de la Costa Brava. Els romans anomenaren Lauretum el que actualment coneixem com a Lloret de Mar, a causa de la quantitat de llorers que hi devia haver en aquella època. Presenta unes platges excel·lents, de sorra granulada i de topografia rocosa. Compta amb 7 platges que sumen 7 quilòmetres de costa. Amb una gran oferta hotelera, cultural i d'oci, Lloret ofereix als seus habitants i visitants un paradís de sensacions, emocions i sentiments que resten a la memòria al llarg del temps. Lloret no són només platges. Cal tenir en compte el seu ric patrimoni cultural i natural. Poblats ibèrics, castells medievals, ermites, jardins... Són testimonis dels orígens de la vila i reflex del pas del temps. Per això, senderisme, ciclisme de muntanya, submarinisme, caiac... són diverses activitats per descobrir els racons més inexplorables i encantadors de Lloret. En un passat remot, les activitats econòmiques de la vila giraven al voltant de la pesca, l'agricultura i també parcialment la indústria del suro. Però des de la dècada dels anys 60, el motor principal de l'economia ha estat el turisme, que ha gaudit d'un gran desenvolupament i que ha convertit Lloret de Mar en el ressort turístic més important de Catalunya. La població de Lloret de Mar compta amb molts monuments transcendentals per la seva història com a municipi. Entre altres hi ha la Dona Marinera, estàtua en honor a les dones lloretenques que esperaven el retorn del vaixell amb els seus marits pescadors. Els primers pobladors de Lloret foren els indigets, una de les tribus dels íbers que habitaven la Catalunya actual. D'aquest passat podem destacar el jaciment del Turó Rodó. La vila actual es formà cap al segle XV al voltant del barri de la Platja, on hi trobem l'església parroquial de Sant Romà. El port de Lloret va esdevenir cada vegada més important i, sobretot, a partir d'obtenir el permís de comerciar amb les colònies americanes. D'aquesta època cal destacar les cases construïdes pels indians quan tornaren d'Amèrica. Malauradament, moltes foren destruïdes pel creixement urbanístic posterior. Encara se'n pot observar una mostra al passeig marítim, on trobem la casa de Can Garriga, on actualment hi ha el Museu Marítim de Lloret de Mar. D'aquesta època també cal destacar el cementiri modernista, on hi ha obres de Puig i Cadafalch, Antoni Maria Gallissà i Suquer i Bonaventura Conill Montoypió. Lloret és una població per descobrir, ja sigui caminant pels carrers, contemplant l'arquitectura o les ruïnes ibèriques, o passejant pels seus camins de ronda.
Com va dir el poeta Josep Carner el 1919, Lloret, paradís gentil. Donem la benvinguda al seu tinent alcalde i regidor de Cultura, Albert Robert. Albert, benvingut. Què tal? Molt bon dia. Escolta, nosaltres estem encantats d'on ens trobem aquest paratge natural que és el balcó de la Costa Brava, sens dubte. Escolta, abans de res, sempre hem sentit a dir aquella òpera tan famosa del mestre Camprodon que deia Costes les de Levante, playas les de Lloret. Què fa que Lloret tingui aquest reclam tan bèstia a tot el món? Doncs bé, a Lloret, com bé sabeu, tenim 7 quilòmetres de costa i això el divideix en 5 platges que tenen la bandera de qualitat, la bandera blava de qualitat, i això fa que la gent vulgui venir aquí, a la platja urbana, a la platja verge. Tenim de tot tipus de platges i això és un complement que ens ajuda molt a que el turista vingui a veure'ns. Sens dubte que les platges són importantíssimes per a la nostra zona on ens trobem ubicats, al Mediterrani, però en aquest cas, independentment de les platges, l'atractiu que dona el turista que s'apropi fins a Lloret de Mar? Per nosaltres és molt important ser conscients que vivim a primera línia de mar i, per tant, el que pretenem, a part d'oferir aquesta oferta de sol i platja, és tenir oferta cultural, oferta gastronòmica, oferta amb lleure. Intentem fer esdeveniments que ens permetin tenir sempre la gent aquí interessada, i jo crec que la gent que ens ve a veure, a part de fer el sol i platja, que és el que venen, doncs tenen un complement molt important que, en aquest cas, com podeu visitar i veure, és molt ric. Precisament el fet cultural és el que comencem a iniciar en aquest País en Ruta, a la zona de Lloret de Mar, on ens trobem ubicats avui tot l'equip del programa. I en aquest cas sento, a part dels ocells, sento una veu que l'Olga em demana pas i em sembla que està molt a prop nostre. Olga, endavant. Doncs sí, Albert, som aquí al costat vostre, als Jardins de Santa Clotilde, i m'acompanya l'Anna Fuentes, directora de Patrimoni Cultural. Hola, Anna. Hola. Quina és la història d'aquests jardins? Bueno, doncs el Raül Rubiralta, marquès de Rubiralta, tenia la seva promesa interna en una escola de monges d'aquí de Lloret de Mar, que era la Clotilde Rocamora, filla de la burgesia catalana. Ell la venia a veure. Quan la venia a veure va ser quan va conèixer aquest paisatge. Això eren vinyes, eren terrenys de vinyes, i ell va decidir que els compraria per poder fer l'ideal del seu jardí i de la seva casa. I va ser a partir d'aquí, gràcies a la seva dona, a la seva primera dona, Clotilde Rocamora, que va construir aquests jardins, i per això es diuen els Jardins de Santa Clotilde. I què hi trobarem als jardins si fem un vol? Bueno, doncs als jardins trobarem un paisatge fantàstic, trobarem espècies vegetals mediterrànies i trobarem racons, escultures de diferents tipus que ens donen una mirada al renaixentisme italià. Doncs et sembla que anem a fer un vol i veiem aquestes escultures? Anem. Som-hi. Doncs on som ara mateix, Anna? Bueno, doncs ara mateix som en un dels eixos centrals dels jardins. Som a l'eix central, el de l'escala de les Sirenes, que dona directament al mar Mediterrani. I quina particularitat tenen aquestes sirenes? Bueno, doncs aquestes sirenes són úniques perquè són un encàrrec que va fer el marquès de Rubiralta a una escultora, la Maria Llimona, una escultora modernista. Són fetes en bronze i l'escultora, tot i que estava a l'exili, les fa fabricar en exclusiva per estar situada en el punt estratègic dels Jardins de Santa Clotilde. I per què una sirena? Bueno, doncs aquestes sirenes són éssers mitològics, no? Que sempre han tingut molt d'atractiu perquè el que feien, segons diu la mitologia, cridaven als mariners, eren figures femenines molt atractives, cridaven als mariners i quan els mariners s'acostaven embadalits per la seva bellesa, després els menjaven. Anna, diuen que hi ha sirenes d'una cua i sirenes de dues cues. No explicarem ara què feia una i què feia l'altra, però aquí també trobem sirenes d'una cua i de dues cues. De dues cues, sirenes amb tortugues, vull dir, sempre tenim el tema mitològic amb el tema mariner. El jardí és un jardí mediterrani i la Mediterrània està present al llarg de tot el jardí. I ens explicaves que hi ha d'altres tipus d'escultures també. Quina és la procedència de les altres escultures? Sí, el marquès era molt aficionat als jardins italians. De fet, ell es va inspirar en els jardins de Boboli per construir aquests, els seus jardins. I el que feia habitualment era anar per Itàlia a veure jardins per inspirar-se i construir els seus, aplicar tècniques noves i aplicar
dissenys del Renaixement italià. Llavors el que feia, aprofitava els viatges per comprar escultures en viles o en palaus que estaven en ruïnes a Itàlia, que estaven en venda, ell les comprava i les va instal·lar aquí als jardins, però sempre situades en punts estratègics que miren cap al mar. Cap al mar. I, és a dir, les originals les podem veure? Sí, I estan en bon estat de conservació? Estan en un estat excel·lent de conservació, tot i ser del segle XVII. Són escultures de molt bona manufactura i de marbre blanc, totes de molta qualitat i estan en un estat de conservació perfecte. Doncs et sembla que fem com el Marquès i anem a fer un vol pel jardí a veure el disseny? Sí, segur que us agrada. Vinga, doncs. Vinga, anem. Anna, sentim el mar de fons, ens ve l'olor dels pins, on som ara mateix? Doncs som a la plaça de la Boadella, a la part més baixa dels jardins, la que toca més al mar. I estem a sobre d'un penya-segat? Exactament, els jardins estan dissenyats amb un penya-segat. El que passa és que el disseny ho van fer tan ben fet que no te dona aquesta impressió. De fet, hi ha molt desnivell del terreny, però tant el marquès, que va ajudar al disseny dels jardins, com l'arquitecte, el paisatgista, que va ser en Rubí i Tudurí, van fer un disseny en el que amb les places, amb els camins, amb rampes i amb les escales van salvar tot el terreny sense haver de fer ni un sol mur de contenció. De fet, una de les característiques principals d'aquests jardins és el tapissat d'embeure de les escales, que dona la sensació d'alfombra i de verdor arreu del jardí. I de continuïtat, també, perquè la sensació de profunditat la tens quan estàs aquí dins. Exactament. I abans d'acabar, Anna, ens agradaria saber com va ser possible que una propietat privada passés a mans municipals. Bueno, doncs es va fer un conveni, la família volia construir tots els terrenys que hi ha a l'entrada dels jardins, es va fer un pla parcial i a canvi la família va cedir a l'Ajuntament la propietat dels jardins i per això ara són municipals. Doncs moltíssimes gràcies, Anna, per les teves explicacions. Gràcies a vosaltres per haver vingut. I seguim, Albert. Doncs amb Babelitz hem quedat amb aquestes imatges sorprenents dels Jardins de Santa Clotilde, on avui tenim el plató ubicat de País en Ruta. Continuem parlant amb l'Albert Robert, el tinent alcalde i regidor de Cultura de l'Ajuntament de Lloret de Mar, que pregunta molt important: com ho fa Lloret per equilibrar les necessitats entre turista i resident? Doncs és una pregunta molt important, com molt bé has dit. Aviam, aquí a Lloret fa 50-60 anys que vivim directe o indirectament del turisme i, per tant, hem hagut d'aprendre a conviure amb el turista i això ho hem hagut de fer perquè és el nostre ingrés principal per poder sobreviure, no? El que fem és molt important per nosaltres, això sí, que el turista tingui un respecte cap a la gent resident de Lloret de Mar i així el resident també té un respecte cap al turista que ens ve a veure i que al final doncs, és la font principal d'ingressos del nostre municipi. Suposo que un dels intents més importants per vosaltres és, en aquest cas, atreure el turista estranger, sí, però el turista, com entenem, nacional, que possiblement gent de Girona, Barcelona, Tarragona o Lleida, possiblement no sap ni que existeix el Jardí de Santa Clotilde, no? És molt probable, i això és una de les coses que nosaltres estem treballant des que estem en l'Ajuntament. Estem intentant fer conèixer el nostre patrimoni cultural, que en tenim molt, i ens interessa molt que la nostra gent, la gent catalana, la gent que viu aquí i que ens visita a Lloret de Mar, doncs visiti el nostre patrimoni. És cert que que Lloret es coneix per una altra zona molt més, diguéssim, de nit, i en canvi el que també és veritat és que tenim tot aquest patrimoni, tots aquests restaurants, gastronomia, comerç, lleure i activitats que complementen moltíssim tot l'oci turístic del nostre municipi. Bé, sens dubte que creiem que Lloret és per 365 dies l'any, no? Lloret és per 365 dies l'any, i tant. A més, intentem fer activitats, esdeveniments que succeeixin durant tot l'any, que passin coses perquè la gent ens visiti i perquè al final tenim la capacitat hotelera per poder absorbir tot el tipus de client durant tot l'any i així estem treballant i aquesta és la nostra intenció, donar a conèixer tot el tema del patrimoni, sobretot. Doncs nosaltres, escolta, des de País en Ruta, el que intentarem avui és desgranar
totes les possibilitats que es poden fer a Lloret, que són moltes, Moltíssimes. Que són moltíssimes. Bé, doncs, Albert Robert, tinent alcalde de l'Ajuntament de Lloret i regidor de Cultura, moltíssimes gràcies, Moltes gràcies per la teva a vosaltres. aportació al programa. I nosaltres, sí, Olga, sí, em dius que estàs en un museu important. On estàs? Em sembla que estàs al cor de Lloret ara mateix, no? Gràcies, Albert. Doncs som al Museu del Mar, estic amb l'Anna Penya, guia oficial turística de Catalunya. Hola, Anna. Hola, benvinguts. Moltes gràcies. Anna, diríem que estem al niu de la cultura lloretenca ara mateix? Doncs sí, estem al Museu del Mar de Lloret. El Museu del Mar està situat dintre d'una antiga casa indiana, la Casa Garriga. El senyor Enric Garriga és un exemple d'aquells lloretencs que van emigrar molt jove a Cuba, va fer una immensa fortuna amb una empresa de materials de construcció i de ceràmiques, i va estar 22 anys i retorna al poble i part de la seva fortuna l'emplia amb la construcció d'aquesta casa. Ell es va casar amb la seva cosina i quan ell mor la dona compra la casa del costat, així és que el Museu del Mar ocupa les dues antigues cases indianes. I des de quin any l'Ajuntament va adquirir aquesta propietat? L'Ajuntament la va comprar l'any 1981, primer va ser un petit centre cultural i a partir de l'any 2000 es fa una gran reforma per acollir aquest Museu del Mar. I què hi trobarem aquí dins al museu? Doncs mira, el museu fa un recorregut per tota la història del poble de Lloret, des dels seus inicis, gent dedicada al camp, a la vinya, passant per la pesca, el comerç de cabotatge, la importància de la construcció de vaixells i les drassanes, la migració a Cuba, el retorn d'aquells indianos o americanos i fins a arribar a l'actualitat, que és un poble orientat cap al sector serveis, cap al turisme. I com ho feu per fer arribar tota aquesta informació al gran públic? Doncs tenim dues rutes indianes, una comença aquí al museu i després passa per tot el centre històric per veure el llegat d'aquests indianos, i l'altra fa el centre històric i acaba a la Casa Font, que és la Casa Museu d'Indianos que acabem d'inaugurar. Doncs et sembla bé que fem una d'aquestes dues rutes? I tant, benvinguts. Molt bé. Anna, un dels punts de parada i d'interès d'aquestes rutes indianes són aquestes antigues escoles. Sí, aquest edifici que està tocant a l'església eren unes antigues escoles parroquials, es van construir en l'any 1920, també en aquest estil modernista, i les van pagar amb diners d'aquells americanos, d'aquells que retornaven d'Amèrica. A l'inici estudiaven 80 nens, 30 podien pagar per la seva educació i 50 no, així que estaven subvencionades. I un dels grans americanos, dels que van fer més fortuna, va ser el senyor Gelats. Sí, en Narcís Gelats és un dels lloretencs que més diners va fer. Ell va marxar amb 13 anys de Lloret, a ajudar un oncle seu que tenia una botiga de cuir i feien sabates a l'Havana. L'oncle es mor, ell hereda la botiga i aquest és l'inici de la seva fortuna. Va tenir tot tipus d'empreses, des de fàbriques de gel, de cervesa, fins a tenir una de les banques més importants a Cuba, que era la banca Gelats. Ell va marxar molt jove i no va retornar. És d'aquells que no van retornar, es va quedar allà a l'Havana. Però la família vivien aquí, estaven en contacte i s'assabenta per la germana que l'església de Lloret s'està reformant, s'està fent una gran reforma modernista que estan pagant també aquelles famílies enriquides amb Amèrica. Llavors ell s'ofereix a pagar en exclusiva la construcció i la decoració d'una de les capelles, que és la capella del Santíssim, que és la que potser més identifica en aquell moment l'església de Lloret. Ell enviava tots els diners des de Cuba per pagar en exclusiva la construcció de la capella. Perquè inicialment com era aquesta capella o aquesta església? Doncs mira, l'església, t'ensenyaré unes fotos, l'església que teníem a Lloret a principis del segle XX, doncs era una església que, des del punt de vista dels americanos, que era gent que havia vist altres cultures, estava molt passada de moda. En aquell moment el corrent més important era el modernisme, llavors a iniciativa d'un canonge del poble i diguem-ne per subvenció popular, les famílies van donar diners, les enriquides d'Amèrica són les que més van donar i es fa tota una reforma modernista. L'església en l'any 1930 de Lloret tenia aquest aspecte, molt diferent de com la veiem ara. Anna, hem arribat a Can Font, una casa indiana, una casa museu que només es pot visitar amb guia. Sí, tots són visites guiades. És molt interessant això perquè si no vindríem pel nostre propi peu, passaríem la mirada pels objectes i ens perdríem tota la història que hi ha al darrere. Per això és important la figura d'un guia oficial. I venir acompanyat i fer moltes preguntes sobretot, que és el tu a tu. Això és el que ens agrada, els guies que preguntin. Vinga, va, et pregunto, quines estances trobem aquí dins? Doncs mira, a la planta baixa i a la primera planta hem fet una ambientació de com era una casa indiana, des de la sala dels cavallers, on es reunien els homes per fer el puro i el cigarro, la cuina com veieu, tenim la sala de música, on te sentien el piano, el despatx del
conde, el menjador, i a la primera planta l'habitació de matrimoni, l'era infantil, la sala de confiança, que és on es feia missa, i també un dels primers quartos de bany segurament que vam tenir en una casa privada en el poble de Lloret. Caram, i també heu deixat un espai reservat per explicar la relació dels lloretencs amb la cultura indiana. Efectivament, a la segona planta hem fet un espai expositiu per explicar aquesta relació, i en una de les sales hem reproduït inclús una d'aquelles típiques bodegues cubanes per explicar què es trobaven els lloretencs quan anaven allà, quin tipus de feina, darrere del taulell, de moltes hores, és a dir, que no només ens en recordem dels que van tornar rics, sinó també d'aquells que no van tenir la fortuna. O que no van tornar, fins i tot. O de que no van tornar. I també en aquesta casa podem trobar alguna excentricitat dels indians? Sí, d'en Nicolau Font n'expliquen moltes. La més coneguda és que quan ell va retornar deia que tenia tants diners que podia pavimentar tot el terra de Sant Pere del Bosc amb monedes d'or, però havia de demanar permís al rei. El rei li va dir que si posava les monedes de cara trepitjarien la cara del rei, no li donava permís. Si les posava de creu trepitjarien l'escut, tampoc no podia permetre, i li donava permís per posar les monedes de canto. Jo suposo que en Nicolau devia calcular quantes monedes de canto necessitava i al final va dir, però posarem ceràmica de València, que ha quedat molt maca. Doncs moltíssimes gràcies, Anna, per totes les teves explicacions. A vosaltres, us convidem a venir per la Fira dels Americanos al mes de juny. Així ho farem. Endavant, Albert. Enllaçant el que ens explicava ara mateix l'Olga del teixit cultural del passat i present que té Lloret de Mar, també parlem de tradicions i parlem de festes. Les més sonades, les de Lloret, home, en ple estiu, que són les festes de Santa Cristina. I parlarem, doncs, en aquest cas, amb el membre de l'obreria, que és el senyor Jordi Roca. Jordi, benvingut. Hola, bona tarda. Bona tarda. Són les més sonades a l'any, les de Santa Cristina, no? Home, sí, és el top 10 de les festes de Lloret el dia de Santa Cristina. Sí. Exacte, per la gent que ens està veient i escoltant a través de la ràdio també, en què consisteix l'obreria, Jordi? L'obreria és una institució sorgides a l'edat mitjana, que ajudaven a l'Església a mantenir llocs com ara el de Santa Cristina. Per exemple, a Lloret n'hi havia 4, ara en queden 2, la de Sant Elm i la de Santa Cristina. No sé, per portar un exemple, perquè la gent obreria o pabordia era el mateix. Solen ser juntes de 4 laics, més un representant de l'Església, més un representant del poder, de l'Ajuntament, que es dedicaven a cuidar llocs com ara aquest. Per exemple, els pabordes de Sant Joan de les Abadeses són famosos, o els de Moià, unes institucions d'aquest tipus, n'hi ha moltíssimes a Catalunya, i aquesta s'ha mantingut conreant aquesta finca de Lloret. Intacte com es feia abans? Sí, el que passa és que va evolucionant. Sí. Les festes han evolucionat, però, de fet, la filosofia és la mateixa, l'essència és la mateixa, se segueix el mateix paràmetre, però adaptant-la al temps. El punt àlgid és el 24 de juliol, en aquest cas, però em sembla que en té constància que m'han dit uns companys de Lloret que ja comenceu abans vosaltres. Bueno, aquí n'hi fan moltíssimes d'activitats, vull dir, n'hi ha 2 de festes clàssiques, que és la dels perdons, que és el segon diumenge de Quaresma. És un aplec d'aquests típics d'ermita, no? Que abans es feia per demanar perdó al mig de la Quaresma, perquè la gent devia fer molts de pecats. Ara no se'n fan tants. Llavors, el punt àlgid és Santa Cristina, que el dia de Santa Cristina, sí, llavors s'hi fan... Ara mateix, el mes de maig, farà el plec de la Sardana. Hi fem tot un cicle de concerts a l'estiu, perquè és un lloc tranquil. Lloret és un poble molt begut a l'estiu, ja ho sabeu vosaltres. I llavors, quan arriba els vespres d'estiu, els divendres d'agost, fem un cicle de concerts i s'hi fan moltes més activitats, no solament això, sinó fan d'altres activitats. D'altres activitats, com tu molt bé deies, parlem de la processó, que per cert, originalment, tots sabem que una processó es fa al mar, però tinc entès que durant un temps es va prohibir per fer al mar. Per què, tot això? Es veu que hi va haver un bisbe que a Girona, al clero, no els agradava que es fes una processó per mar, perquè suposo que els hi devia semblar, no sé, molt volàtil, no? Una processó que estaven acostumats a passejar pels carrers, no? Però es va tornar a recuperar per mar. I es continua fent per mar, tot i l'evolució que ha fet la societat, la religió, tot plegat, es continua fent, i és una festa que s'hi ha involucrat el jovent a través de la processó amb els llaguts i amb el ball de plaça. Tot això és cosa del jovent, i s'hi ha involucrat el jovent, i això ha donat molta empenta, també ha donat un plus d'empenta a Santa Cristina en aquests temps moderns. Totalment. I aquest tipus de ball que comentes, quin tipus de ball és? És regional de la zona? És tradicional de Santa Cristina. Aquestes 4 persones que hem dit es dedicaven a lo que és l'estructura, l'ermita i totes les seves necessitats. Llavors hi havia 4 dones que es dedicaven a tenir l'ermita a punt pel culte,
que és el cas del que passa aquí a Santa Cristina. Llavors, com hi havia el relleu, es feia una dansa que era un ball del ciri, que deien. Els homes portaven una gerra amb aigua perfumada per fumar la noia i les noies portaven un ciri que el donaven a la persona que entrava, fos noia, fos home, no? Perquè l'obreria de Santa Cristina, almenys, és una d'aquelles institucions que encara conserva una de les bones costums que s'hauria d'aprendre en aquest país, i a molts països ja es fa, de que 2 legislatures als obrers i prou. 2 legislatures de 4 anys i prou, no es repeteix aquí. Sempre s'innova. Sempre s'innova. Molt bé, el temps se'ns escapa, però deixa'm dir-te una pregunta. El tema dels llaüts, que també n'he sentit molt a part, el tema dels llaüts, que s'ha recuperat amb l'antic motlle del que es feien abans. Qui va ser que ho va recuperar? Mira, els llaguts, aquí hi havia uns llaguts tradicionals que eren per la pesca, solia ser arran de platja, perquè per anar a pesques de fora, que en diem aquí, o sigui, a mar oberta, es feien servir la vela llatina, i aquests anaven a rems. La processó, en principi, la portaven els llaguts dels gremis de Lloret, els fusters, els tapets, tots aquests gremis, i cada un anava amb un llagut, amb una bandera, que són les banderes que encara hi ha a l'ermita de Santa Cristina. Llavors, quan arribaven aproximadament a l'indret de Fanals, que es veu Sant Pere del Bosc, que és la Mare de Déu de Gràcia, ja cantaven la salve i feien una regata fins a la platja, veient qui arribava primer. El que arribava primer, llavors, tenien un xai. Els hi tocava un xai. Ara és el prurito d'haver arribat primer i prou. Ens ha encantat. Per més informació que la gent vulgui saber sobre el tema de l'obreria, teniu alguna pàgina web o a la mateixa pàgina web de l'Ajuntament? No, hi ha una pàgina específica, Obreria de Santa Cristina, allà els hi sortirà la nostra pàgina. Doncs perfecte, Jordi Roca, membre de l'Obreria de Santa Cristina. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Merci. Entrem de ple amb la secció de gastronomia i què millor que poder parlar de gastronomia si tenim un bon peix que ens acompanya avui per parlar una de les seves jornades més conegudes aquí a la comarca de la Selva, a Lloret de Mar. Donem la benvinguda al seu xef, el senyor Jordi Garriga, que és també propietari del restaurant Mas Romeu. Jordi, benvingut. Gràcies. Ens has portat aquí una parada estupenda. Hem barrejat entre panegals, serrans, aranyes i molts peixos més de la costa. I tot això per què? Perquè crec que ens has d'explicar una tirada de l'art. És una frase molt especial que hem sentit molt i m'has d'explicar de què va això. Bé, doncs la tirada de l'art és una manera de pescar de fa un parell de segles, que era la manera de subsistir, diguéssim. Llavors a Lloret la gent era tota pobra pràcticament, i llavors era una manera de subsistir. Això, l'art, diguéssim, consistia en unes barques que anaven a calar aquesta xarxa i llavors tota la gent que hi col·laborava anava a la platja a estirar aquest art fins a arribar a portar tot aquest peix a la platja. I llavors es feia el reparto i... Era una mena d'arrossegament... Això mateix, sí. Amb tota la gent del poble suposo que participava, no? Perquè era per menjar a l'hivern tothom, no? Sí, tant. En aquest cas s'ha convertit en un dels pilars importants també de Lloret a l'hora d'atraure gent per fer tornar a recordar aquesta tirada de l'art. Sí, perquè, d'alguna manera vam voler que se sapigués tota aquesta manera de pescar i les tradicions del poble i tot així. I llavors, jo com vaig posar el restaurant aquí a Lloret, vaig tenir la sort de conèixer un escriptor d'aquí a Lloret que es deia Esteve Fàbregas, que ja ha desaparegut, i d'alguna manera em va dir, diu, m'agradaria que posessis en la teva carta i així ressorgir un arròs que el feien amb tot el que es havia tret un cop havien fet el repart, les peces que havien escollit per ells, feien un arròs en tot aquest tipus de peix, ja siguin pagells, sèpies... Peix de roca, peix de sorra, una mica de tot, no? Sí, una mica de tot. El que és una mica la llibertat creativa que se li vulgui posar. Això mateix. Perquè d'aquí neix, Jordi, una cosa és la tirada de l'art i l'altra és la gastronomia en tema de l'arròs de l'art, no? Són dues coses totalment diferents que es fan en èpoques diferents de l'any, no? Sí, això sí. Es fan diferents perquè fem les jornades en el mes de maig, les jornades de l'arròs, i aquí és on hi vam introduir l'arròs de l'art, pròpiament dit, que és el típic
que feien aquests mariners que deia, i llavors en el mes d'octubre fem unes jornades que tot el col·lectiu de restaurants, pràcticament tots els restaurants de Lloret, cadascú fa les seves receptes i sempre això, que la matèria primera sigui peix d'aquí de la costa, doncs. I en quant a les jornades de l'arròs, tothom fa el seu arròs creatiu, però sempre hi ha algun restaurant, en aquest cas el nostre aquest any el tornarà a fer, s'hi posa aquest arròs típic, que és l'arròs de l'art, també. Doncs fantàstiques jornades, Jordi, les que la gent pot trobar a través de la pàgina web de lloretdemar.org. Molt bé, doncs escolta, t'agraden els reptes, Jordi? Sí, tant. Molt bé, escolta, és que ens has portat aquest peix de roca tan fantàstic i tenim aquestes vistes meravelloses des del mirador on estem en aquests moments del Jardí de Santa Clotilde, que et proposo un repte de tastar un bon vi. Et sembla bé? Perfecte. Sí? Doncs diem a les nostres companyes que entrin, sisplau, la Mar i la Camila, perquè, bé, tenim un vi especial, per gentilesa de Grau Online, ens serveix un vi que, a més, escolta, Jordi, l'ha fet en conseqüència del 50è aniversari de les Havaneres de Calella de Palafrugell, i en aquest cas és un vi de D.O. d'Oliveda, i en aquest cas que podríem fer un brindis, si et sembla bé. Sí? És un vi molt acurat per a aquests peixos. Perfecte, gràcies. Perdó, m'he servit jo primer. No passa res, encantat. Fantàstic. Gràcies. Doncs gràcies, noies, gràcies, Marc, gràcies, Camila. Bé, acabem un bon brindis. Jordi, moltíssimes gràcies, xef del restaurant Mar Romeu i propietari. Per molts anys puguem continuar aquesta tirada de l'art. Salut. Salut. Albert, hem deixat el cotxe just al final del passeig marítim, hem fet una caminadeta molt suau, molt breu i hem pujat fins al Turó Rodó. Aquí ens trobem amb en Jordi Morer, arqueòleg. Hola, Jordi. Hola. Què tal, com estàs? Bé. En Jordi treballant amb la reconstrucció d'aquesta casa ibèrica. Jordi, si pugem fins al Turó Rodó, què hi veurem? Bé, el Turó Rodó està situat, ja veieu, a la punta d'aquest passeig marítim de Lloret, on comença el camí de ronda, i amb unes vistes increïbles. El Turó Rodó és un poblat del segle II abans de Crist, que seria de l'època ibèrica, del moment final de l'època ibèrica, que és quan els ibers conviuen amb els romans. Aquí un referent molt bo seria la vida de Brian o l'Astèrix i l'Obèlix, que són pobles anteriors a Roma, els pobles preromans, però que fins i tot conviuen políticament amb l'època romana. El Turó Rodó, la característica que té que és una muralla de tanca, que tanca pel cantó de península, que junta amb la terra, i adossada en aquesta muralla hi trobaríem un total de 10 cases dividides en dues estances, un rebedor, diguem-ne, que seria l'àrea de treball, i l'estança posterior, que és la rectangular més gran, que seria l'àrea on ells viurien i farien la major part de les escenes quotidianes. I ara mateix esteu reconstruint una d'aquestes vivendes. Exacte, perquè aquí ho sento, tots els projectes tenen nom i cognom, en aquest cas seria l'Anna Fuentes, que és la responsable... Que l'hem tingut també amb nosaltres. Perfecte, ja l'heu coneguda, la responsable de patrimoni, que va apostar per reconstruir una casa ibèrica. I aquí, per sort, es va optar per la reconstrucció mitjançant les tècniques de l'arqueologia experimental, que és emprant els mateixos materials i les mateixes tècniques que coneixem o que pensem que coneixem sobre els ibers. Doncs explica'ns quin és el procés o quines parts són les que, com aneu construint aquesta casa, vaja. Bé, l'arquitectura ibèrica és, per excel·lència, l'inici de l'arquitectura mediterrània. És l'arquitectura en fang, que es diu, que trobem a tot el nord d'Àfrica, a les illes mediterrànies, a Eivissa, a Mallorca, al Llevant, que és l'arquitectura en fang. Els ingredients són aquests 4 ingredients: la pedra, la terra, la calç i elements vegetals, la fusta, la palla, la fusta. Aquests 4 ingredients, ells fan tota la casa. L'arquitectura ibèrica consta bàsicament d'aquests 4 ingredients. Fan el sòcol de pedra per evitar les humitats en cas de pluja, que la paret no es caigui, per no construir a sobre directament en fang. Sobre del sòcol de pedra, el que es veurà ja seria l'alçat amb tubots, les toves, que és allò típic d'ara en Setmana Santa, ho posaran, que és les pel·lícules de Moisès, com van pastant el fang barrejat amb palla, el fiquen en uns motllos i el deixen assecar al sol i ja tenen fet el totxo. La diferència amb el totxo és que el totxo s'ha cuit al forn, en canvi el tubot s'ha assecat al sol.
Un cop tens feta la paret de tubot, l'alçat de tubot, ja fas la resta del sostre, que el sostre consisteix en un embigat de pi, que és el tipus de carbó que més s'ha documentat en aquesta excavació, a sobre un entramat de canyes lligades amb un cordill i a sobre diverses capes de fang barrejat amb palla, que això fa que quedi més o menys aïllat. Goteres n'hi ha? Sí. També n'hi ha al Museu del Prado, però bueno, és una arquitectura que requereix un manteniment constant. Com et vas sentir tu com a arqueòleg quan et van encarregar aquesta feina? Home, a mi, ja veieu que el món ibèric és una miqueta el període històric que més m'interessa, no? I dins del món ibèric el que seria l'arquitectura ibèrica. I clar, el fet de tenir l'oportunitat de poder reconstruir una casa, doncs aprens molt més, no? La millor manera d'aprendre a dibuixar sempre és el que dèiem abans, no? És dibuixant. Doncs la millor manera d'aprendre com eren les parets i les cases d'aquests ibers és reconstruint-la, fent aquests tubots. Clar, un cop reconstruïda ja tenim aquesta tercera dimensió, que és el que fa que entenguis més bé les cases, no? Contra més ingredients entrin en el procés d'aprenentatge, no? És a dir, aquesta tercera dimensió, l'olor, el gust, si poguéssim, la vista, contra més sentits intervenen, millor podrem explicar com eren aquesta gent, com eren aquests ibers, que una miqueta és l'objectiu final de la meva professió, no? No només fer recerca, sinó poder difondre-la al gran públic, que en definitiva és qui paga aquesta reconstrucció. I dintre el que farem és reposarem com serien els paviments, els terres en època ibèrica, en el terra associat que hi trobem, doncs la llar de foc amb la que escalfarien la casa, que més hi trobem banquetes on se sentarien i també tal vegada hi servirien com a llaços per dormir. Un molí també, fins i tot. Exacte, més elements de la vida quotidiana, els molins de moldre, el gra, ja siguin manuals o siguin rotatoris, o fins i tot refarem un taler de com pensem nosaltres que era un taler en època ibèrica, per fer-se els vestits ja fossin d'allí o els mantors de llana per abrigar-se. Doncs Jordi, moltíssimes gràcies. Tenim moltes ganes de veure ja acabada aquesta casa i de poder-hi entrar. O sigui que tenim una visita pendent. Exacte. Moltes gràcies per atendre'ns. Esteu obligats a tornar amb la feina acabada. Molt bé. Doncs seguim, Albert. No deixem de banda la gastronomia i en aquest cas de la mà de Girona Excel·lent, que saben vostès que és aquell segell distintiu que juntament la Diputació de Girona i la Cambra de Comerç otorga a productes i a productors de les zones de les comarques de Girona que fan les coses molt i molt bé. I en aquest cas ens acompanyen els germans Andreus, creadors d'una cervesa marina aquí a la Selva. Benvinguts. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Escolteu, primer de tot, com us ho pot ocórrer dos germans que crec que no venen al món de la cervesa poder crear una cervesa artesana i més d'aquest nivell que avui estem presentant? Bé, doncs la cosa va començar tot com un hobby, fent cervesa a casa, i a mesura que ens vam anar engrescant i que la gent anava tastant les nostres cerveses, doncs al final vam decidir tirar endavant aquest projecte i embarcar-nos en fer la nostra fàbrica i la nostra pròpia cervesa. No, sens dubte, Kevin, que menys mal, perquè, escolta, Pep, d'on us ve aquest coneixement del món de la cervesa? Sobretot perquè ens agrada la cervesa d'entrada, però el coneixement l'hem adquirit durant els anys fent experimentant i fent la prova d'error. No hi ha altra. És anar provant fins que aconsegueixes una cervesa que tu pròpiament t'agrada a tu. Sí, en el moment que vam sortir nosaltres i vam començar nosaltres no hi havia la documentació ni la facilitat d'accedir als coneixements per poder fer cervesa. Kevin, en els últims anys, estem d'acord tots que hi ha hagut un auge amb el tema de la cervesa artesana a tot arreu, i més de les comarques de Girona també, excepcionalment. Quin tret distintiu ha de tenir una bona cervesa artesana? Bàsicament, creiem que és un producte que s'ha de crear amb passió, els ingredients són molt importants, per tant la qualitat ha de ser altíssima, degut a que és un producte que està en un rang de preu més car que la cervesa que tots coneixem, i per tant la qualitat ha de ser el tret distintiu, i jo crec que la passió per fer-la. Aquesta passió que comentes, la gent que ens està veient de casa o ens està escoltant a través de la ràdio, es deu preguntar, sí, però jo provo moltes cerveses, però no li sé trobar el que, per exemple, perquè nosaltres puguem determinar com és una bona cervesa, com l'hem de tastar? No sé, Pep, què és el tret distintiu que diguis, mira, heu de notar aquest sabor o aquest altre? Bueno, les pautes per tastar-la, bàsicament, és primer mirar-li el color, olorar-la i saborejar-la. Els sabors que hi ha en una cervesa artesana, el ventall de sabors que hi ha en una cervesa artesana no els pots trobar en un altre tipus de cervesa. Les qualitats organolèptiques, l'aroma, el gust, no pots trobar-ho en un altre tipus de cervesa, només amb la cervesa artesana. Bé, ens heu portat una mica la vostra representació, que per cert, n'hi ha una que va guanyar el Premi Girona Excel·lent, em sembla que és la Costa Brava, no? Correcte, la Costa Brava és aquesta, que a més també va guanyar el Premi de Medalla d'Or al Barcelona Beer Challenge, que és una competició
de Barcelona i estem molt contents. Quina varietat podem trobar, Pep, del que ens heu portat, per exemple? Bueno, varietat, tenim un ventall molt ampli, des de cerveses que ens caracteritzen bàsicament pel tractament que nosaltres fem amb un ingredient que és el llúpol, com a cerveses tan especials com unes fetes amb most de vi i fermentades amb el llevat del cava, i ara últimament hem tret una de les primeres cerveses del món feta en plàncton. Carai. També em consta que no pareu de voltar fires i reconeixements i premis, no? Suposo que esteu superorgullosos, no?, d'aquests reconeixements que esteu rebent últimament. Sí, la veritat és que sí, estem contents, estem exportant a altres països, Estats Units, Anglaterra, Itàlia, Bèlgica, Alemanya. La veritat que és un reconeixement a la bona feina i aquesta passió que darrere hi ha moltes hores de dedicació, no? I com que teniu temps a sobre, perquè em diu, no, tenen molt temps a sobre aquesta gent, s'encarreguen d'organitzar la Birra Sana, a més, no? Pep, de què va aquesta fira? Bueno, la Birra Sana és un festival que s'organitza al Pont de Maig, és un festival de cervesa artesana. Va sorgir d'intentar promoure la cervesa artesana d'aquí fa 7 anys, i bàsicament és un festival de cervesa artesana on el cerveser sempre està darrere és el que te serveix la cervesa. I el que t'explica una mica del que... És la millor persona que et pot explicar com és aquella cervesa i com l'ha feta. És un festival familiar, encarat a la família, i hi posem parc infantil, clowns, i sobretot també té una vessant molt important, que és la vessant gastronòmica i musical. Per més informació, suposo que teniu pàgina web, en aquest cas? Sí, tenim pàgina web i sobretot temes xarxes socials, pàgina Facebook tant de cervesa marina com de Birra Sana, que són molt actives i sempre et posen al dia de tot el que està passant en el Birra Sana. Doncs Pep Andreu, Kevin Andreu, culpables d'aquestes grans cerveses que estan rebent cada dia més premis, que suposo, i sens dubte, és la feina ben feta del dia a dia. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres seguim. Doncs arribem a la recta final del programa País en Ruta. Avui hem fet un programa molt complet aquí a la comarca de la Selva, concretament a Lloret de Mar, en aquests jardins de Santa Clotilde, i sentíem durant tot el programa aquest olor de mar, aquest salang, i a ritme de vanera dic, podíem acabar amb aquest ritme. Home, doncs hem fet venir les anxovetes, en aquest cas, que ens acompanyen avui al plató, la Tona, la Montse, la Marta, en Xavi i en Salva. Benvingut, nois i noies. Moltes gràcies. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Pensàvem, home, les anxovetes... Tothom dirà, les anxovetes em sonen. I dic, home, sí, realment us vau donar a conèixer el 2013, 2014 el primer concert, 2015 el primer disc, 2017 el segon disc, tothom us coneix. Què heu fet, noies, al món de la vanera, que l'heu remogut de dalt a baix? Bueno, vam voler maridar una mica l'anxoveta amb diferents gustos, no? I res, vam voler fer un tipus de vanera molt sincera, que ens sortís de dins. No vam anar a buscar res concret, senzillament vam agafar la vanera, la vam fer a la nostra manera i així hem anat creixent en diferents sentits. Sens dubte, perquè en el món de la vanera, encara al segle XXI, encara diuen, els habaneres cantaven els homes, però les dones cada vegada teniu un paper més important, i això suposo que és un mèrit de vosaltres que esteu donant a conèixer habaneres, a més, noves, no? Bueno, nosaltres sempre ens agrada dir que de dones que cantaven habaneres ja n'hi havia. Va haver-hi les Algues, que van ser un grup que es va fundar el 1985. Passa que doncs no va tenir més durada. De dones sempre n'hi ha hagut, hi ha la Neus Mar, la Sílvia Pérez Cruz també en canta habaneres, però de grups així a tres veus en femení no n'hi havia. I a nosaltres també ens agrada escriure, ens agrada composar cançons i de mica en mica hi anem posant, anem afegint. La pregunta que jo faria, en aquest cas, Montse, aviam, d'on us surt l'arrel marinera del salang aquest de l'habanera? Perquè vosaltres em sembla que sou de Girona, no?, a més a més. Sí, però ens agrada molt la platja. Està bé això, està bé. Ens agrada el sol, el Mediterrani, no? Allò, les olivetes, la cerveseta... I la música. I la música, per sobre de tot. Res, jo crec que d'aquí ens ve també. Bé, recent treball acabat de sortir del forn, com aquell que diu, fa poques setmanes. Sal? En Sal. En Sal, no? Què ens presenta aquest disc? Què hi trobarem? Ve a ser una mica un disc continuista del primer, amb habaneres, un tema propi, com en el primer disc, sempre fem de moment un tema propi per disc, alguna sardana, tot des d'aquesta manera de fer que et deia abans, no?, de la nostra personalitat, i volem destacar aquest tema propi, que és un tema de la Marta, que es diu El viatge,
i això, i amb ganes de continuar fent temes propis, com deia. Fantàstic, si us volem trobar a xarxes socials, suposo a Dojo, a les anxovetes... Això la Marta us ho explicarà. Marta, com va ser les xarxes socials, va? Ui, tenim moltes coses a les xarxes i som, ens agrada molt que ens pesquin, i llavors tenim una pàgina web que és lesanxovetes.cat i en allà, important, la pestanya de l'agenda, i així hi ha l'agenda de concerts. Després també tenim Facebook, que és facebook.com/lesanxovetes, tenim un Twitter, que és @lesanxovetes, Instagram també, que és @lesanxovetes. Sí, anxovetes hi trobaran segur, a tope, us localitzaran. sí. Bé, doncs moltes gràcies, Montse, Marta, Tona, Xavi, Salva, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest paradís que, sens dubte, tenim al balcó de la Costa Brava aquí a tocar. Ens quedem en el viatge, d'acord? Moltíssimes gràcies a vostès. Ens veiem la setmana que ve, que per cert viatjarem a... Doncs ara no ho recordo, ja ho veurem. Que tinguin un molt bon país en ruta. Fins la setmana que ve. Adéu-siau. 1, 2, 3. Des de l'espigó, el cor amatent teixia trajectes infinits per un mar de temps. Bevia records d'amors afallits i onades immenses de tresors guardats dins el pit. Nadava entre rojos, coralls i en platges escollides a l'atzar. Traçava camins amb els peus que l'aigua esborrava rere seu. Des de l'espigó, el cor navegant frisava per ser un plec de llençol d'aquell desert blau. Cantar als horitzons, gronxar-se les nits, llepar-se la sal clavada al cos i l'aigua dels dits. Nadava entre rojos, coralls i en platges escollides a l'atzar. Traçava camins amb els peus que l'aigua esborrava rere seu. Des de l'espigó, la brúixola al cor agafa embranzida i amb un salt se'n va fins al fons. Agafa embranzida i amb un salt se'n va fins al fons. Agafa embranzida i amb un salt se'n va fins al fons. Agafa la maleta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olora les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una sola. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una